distonia aguda. En Pere Celler, analista programador de la Programari Professional S.A., empresa de serveis informàtics, era una vaca sagrada. De fet, ben bé no ho era, ni analista, ni programador, ni tan sols sagrat. Però portava tant de temps a la casa que molts companys així el consideraven. Havia supervisat un petit projecte, ningú se'n recordava quan, que s'havia resolt com l'únic fracàs sonat del seu departament. I és que si no compleixes amb el client, se t'empipa i després no paga. Però el pobre home no ho feia deliberadament. És que d'on no hi ha, no en pot rajar. Així que, des de llavors, havia quedat relegat a etern segon cap d'equip, un càrrec innocu ideal per justificar no se sap què. La paperassa de cada nou treball li arribava, ell la regirava d'un costat i de l'altre, i les seves rumiadíssimes indicacions i planificacions quedaven severament desfigurades, quan no ignorades, en les successives reunions de desenvolupament. De manera que, sense adonar-se'n ni sentir-se'n, la rutina l'havia anestesiat i romania en la comoditat de la nul·la responsabilitat. Vivia tranquil, conformat i feliç de llevar-se cada matí per anar a treballar a la Proprosa. Al capdavall, el paio era un bon jan i estava bé amb tothom. Només aquell cop havia temut per la seva situació laboral, quan el director tècnic va comunicar-li que hauria de deixar el seu lloc. Però allò només va quedar en un ensurt, perquè el director tan sols es referia a un trasllat d'emplaçament. I van situar-lo en un escriptori que parava molt a prop de la cafetera de la planta, la qual cosa va engreixar la seva popularitat. Molts companys li deien quelcom quan, tot fent un descans, anaven a prendre el cafè, el saludaven i el convidaven. I ell, de vegades, s'afegia a la tertúlia de 4 xarrups. I qui minuts passa, hores empeny. El dia que el tècnic va instal·lar-li el navegador i tota la resta d'accessoris i programes d'accés a internet, ell encara no en sabia ni un borrall del tema, ni s'imaginava de què es tractava. Com no coneixia el potencial real de l'assumpte, la primera reacció va ser de total menyspreu, i aquesta actitud va durar un parell d'anys llargs. Cosa, per altra banda, gens estranya, si pensem que la xarxa de xarxes no ha estat sempre tan intuïtiva i atractiva com ho és ara, o com ho pot ser en un futur immediat. Qui pot rebatre un argument tan fonamentat com «Si vull fotos del Playboy vaig al quiosc i me'l compro i, almenys, me'l puc emportar als serveis?» Diuen, però, que el temps és un jutge inapel·lable, i tard o d'hora havia de passar que algun col·lega li fiqués el coquet de la xarxa dins el cos i li fes el primer tutorial entre glop i glop de cafè. En poc menys de 2 setmanes ja era addicte, i en qüestió d'un parell de mesos ja s'hi manegava com peix a l'aigua. Servidors de notícies, correu, transferència de fitxers, webs, tot un ventall de recursos al seu abast 8 hores al dia, 5 dies a la setmana. Fet i fet, el seu rendiment de portes en fora no se'n ressentia gens ni mica, i quan s'acostuma un a fer el dropo, tan poc que costa, ja és molt difícil de canviar d'hàbits. Els fonaments tècnics mai va conèixer-los, tant se li enfotien els datagrames, els protocols i els nivells OSI de la ISO. Per en continguts i explotació d'oferta disponible, va assolir el grau d'expert avançat. De bon matí, tot xarrupant el tallat, comprovava la safata d'entrada del correu electrònic i contestava els missatges que calia. Més tard, cap a mitja tarda, repetia l'operació i s'hi passava de 10 a 40 minuts més distribuint els contactes de la seva agenda, la collita diària d'acudits, jocs, programets pocasoltes i ximpleries electròniques més destacades. Tot seguit, es mirava les pàgines dels diaris d'informació general i d'esports, passant expressament per la programació televisiva del dia. I finalment, feia un cop d'ull a la borsa per vigilar els seus diners en el mercat continu i en fons d'inversió. Res, 4 calarons. A partir de llavors, ja es podia dedicar a connectar-se als servidors de conversa i xerrar, cercar fotografies, seqüències de vídeo, programes de lliure disposició, fitxers de so, informació sobre temes diversos, viatges, cinema, motor, jocs, música, sexe, humor, cuina. El primer esglai seriós el va tenir amb la notícia per part del cap de departament de restricció del servei d'accés a internet amb l'objectiu d'alleugerir la càrrega de la xarxa local. Tots els serveis, fora, excepte el correu, per a tothom amb categoria inferior a cap de projecte. Amb la perspectiva de perdre tot aquell univers de dades i d'informació, va passar una setmana ben angoixat, arribant, fins i tot, a l'extrem de plantejar-se la compra d'un PC per a casa seva per tal de poder continuar amb el vici. Però després del patiment de 5 dies d'incertesa, va començar a recuperar la fe en les persones humanes quan va adonar-se'n que tot seguia funcionant,
fins i tot millor i més ràpid que abans de l'anunci. Ignorava de totes la decisió de la direcció d'incrementar la capacitat de les comunicacions internes en comptes de limitar-ne l'ús. A partir de llavors, van començar a envair-lo injustificats sentiments de culpabilitat, cada vegada que feia d'internauta en comptes d'esforçar-se per legitimar la seva nòmina. Inicialment, encara que provava de ser discret, no se n'amagava. Més tard, la prudència va impulsar-lo a enginyar estratègies per dissimular la seva frenètica activitat extralaboral. I quan algú dels que sempre el saludaven s'acostava al seu lloc, abans símptoma de moment de relaxació, li feia un salt al cor amb la sensació d'haver estat enganxat en fragant delicte. Tot i així, tot i l'ansietat a la que es veia sotmès, tot i el sofriment de creure sempre a tocar de l'amonestació, no ho podia deixar tan fàcilment. Havia de continuar amb la seva rutina indecent. I vet aquí a l'empleat més descarregat de responsabilitats i obligacions reals de tota la firma, amb l'estrès més punyent i absurd de tots els estressos que es fan i es desfan. Fins que va petar. Va succeir una tarda d'hivern i forta calefacció, havent dinat, que el cap de planta, senyor Danny Kaye, va aparèixer del no-res i va cridar-lo amb veu ferma pel nom i cognom, Pere Celler. Sota el braç portava una interessant proposta de reciclatge per al seu antic company d'equip, relacionada amb la seva, coneguda per tots, afecció i plena dedicació a la xarxa. Però mai va arribar a poder comunicar-li-ho. Davant la imminència de la situació, en Pere va provar de posar en marxa la seva estudiada tècnica de camuflatge antitafaners amb tan poca traça que l'efecte contrari al desitjat va ser el que va aconseguir. Aleshores, descobert i enfrontat a l'evidència del seu crim, va patir un col·lapse que va aturar-li el pols. Una fiblada intensa va donar pas a una curta agonia que va acabar amb el seu cos difunt, de sovint sobre la moqueta, fent inútil el vigorós massatge cardíac que el mateix Danny va practicar-li. Víctima d'internet. Enrere deixava un autèntic arsenal de discos compactes plens de material de tot tipus procedent de la xarxa, tots etiquetats Peter Sellers, From the Net, i numerats correlativament des de l'1 fins al 129. Una herència paradoxalment efímera, que va durar tan sols mes i mig. Amb l'arribada del nou inquilí de l'escriptori, tot aquell plàstic va anar a parar a les escombraries.